de nou des del canal de Roses 23 Abril. Molta gent es pregunta què cal fer amb les seves roses des del moment en què us les entreguem fins al moment de la seva venda perquè es mantinguin boniques i fresques. Per això hem creat aquest vídeo per donar-vos tots els millors consells. El primer de tot que heu de saber és que nosaltres us entregarem les roses el dia abans de la venda. Per això són clau les seves primeres hores. Les roses les entregarem en aquapack. Un aquapack és una capsa de cartró com aquesta, dins de la qual hi haurà 50 roses dins d'un cubell amb aigua. Per això és important que no tombem la caixa i a més que es mantinguin sempre hidratades. A més, us recomanem que no traieu les roses de l'aquapack fins que arribeu a la parada, perquè això facilitarà el transport i a més les protegirà. No us oblideu de mantenir l'aquapack en el lloc més fresc de la casa, sobretot que no els hi doni l'escalfor ni el sol, perquè d'aquesta manera les roses es conservaran en el seu estat més òptim. Un cop tingueu llesta la parada, les podeu anar traient dels aquapacks i anar-les exposant. Recordeu que sempre hi ha un client de primera hora, Les que de moment no utilitzareu, sempre les mantindrem a l'aquapack i les podeu posar a sota de la taula per protegir-les del sol. I un tip molt important és que al final del dia, quan us quedin les últimes roses, el que podeu fer és tallar un parell de centímetres de tija perquè la rosa es continuï hidratant. Si seguiu aquests consells, segur que les vostres roses es mantenen fresques fins a final del dia. I ja sabeu, molts consells com aquests els podeu trobar al nostre canal Roses 23 Abril. I recordeu, tots fem Sant Jordi.